amb els meus companys. Això, passar temps amb els meus companys i bueno, hi ha molts professors que expliquen moltes coses que són interessants. Perquè hi ha moltes activitats. Fer jocs amb tots els meus companys. Bueno, jo vaig aprendre que és molt important treballar en equip, perquè si no treballa en equip és un que va a la seva bola i un altre que va a la seva bola també, no?